Bé, hola a tots. Avui us fem arribar això, un codi que és el 200V15. Preneu molt bona nota. Per què aquest codi? Doncs és un codi que fins al 7 de juny podreu introduir a la pàgina web i aprofitar-vos d'un 15% de descompte en tots aquells productes que no estiguin amb oferta. I per què fem una bogeria com aquesta? Doncs fem una bogeria com aquesta per celebrar que hem superat les 200.000 baixades del YouTube. Això vol dir que molts de vosaltres us agrada el que fem i que ens aneu seguint. Per tant, aprofiteu-vos d'aquesta bogeria, 15% de descompte fins al 7 de juny. Codi 200V15. Vale? Vinga, ens veiem. Yeah, blame yourself.